al plató dels matins, la Cristina Sarbià i la Míriam Iscla. Les veig des d'aquí, des de la distància, i m'acosto cap a elles, perquè aquests dies estan representant Red Pontiac. Bon dia, benvingudes, el Joan Pere, bon dia. Què tal? També parlarem avui dels problemes que genera. Mira que vens ben planxada, tu, eh? Vens ben planxada de cabell. Però d'això en parlarem més endavant, eh? Ara parlarem de la situació de la dona a partir dels 40, que és aquest el motiu central d'aquesta obra, Red Pontiac, que déu-n'hi-do quantes situacions es poden produir a partir en què la dona comença a tenir fills, i sobretot a partir dels 40, que és una mica l'edat en què cada vegada són més les dones que s'hi posen, eh? I vosaltres representeu dos d'aquests perfils tan i tan diferents. Sí, dos tipus de dona. Jo penso que el que parla també l'obra és d'aquesta llibertat de decidir si vols ser o no dona. I tant! Vull dir que pel fet d'haver decidit coses que potser no et venien molt de gust... Després som víctimes d'aquestes decisions molt importants. Sí, hi ha dos tipus de dones. Expliquem una mica el vostre doble perfil, perquè jo crec que hi ha dos tipus de dones molt marcats amb els quals molta gent s'hi pot identificar. Potser més amb una que no amb l'altra, després en parlem, no? Però va, descrivim aquests dos perfils de dona. La meva és també una mare que arriba tard a la maternitat, per tant, se suposa que amb moltes ganes, un fill desitjat, i per tant, molta dedicació a aquest fill, i no té cap escletxa, no té cap dubte amb tot el que ha de fer, fins i tot renúncies, perquè allò es torna la seva prioritat en la vida, i això no li planteja cap problema. Perquè mira que moltes vegades se'ns diu, quan tinguis un fill ja veuràs com et canviarà la vida. Per més que això t'ho diuen, res és comparable al que acaba sent. Perquè vosaltres, a part d'actrius, també sou mares, i per tant teniu l'experiència. Ah, que no som mares! Som unes farsantes! Ah, doncs mira, a mi perdona, eh? Perdona, però m'havien explicat que sí que ho éreu. Jo la vull adoptar amb ella i ella a mi, però encara no. És a dir, vosaltres a la vostra... No, a la nostra vida no. Bé, doncs ja us ho diem les que aquí sí que som mares, que per més que et diuen, res és comparable. Realment totes les mares que venen ens diuen que totes es troben en el punt intermig entre els dos personatges, perquè el meu personatge és absolutament l'altre cantó d'ella. És una dona que arriba a la maternitat perquè s'hi veu empesa, perquè ja té una edat, perquè sembla que si no ets mare no tens un lloc, que les amigues, que tot t'empeny, que el marit t'empeny, que la societat t'empeny, i la pobra dona cau pràcticament a ser una mare, i té una problemàtica de relació, realment, de vincle amb la seva criatura. Una relació de vincle que arriba a ser pràcticament dramàtica. O sigui, expliquem... Diu coses molt animals, eh? Molt fortes. Home, a veure, són dos personatges extrems per produir aquesta comèdia, no? Penso que totes les coses que es diuen tenen una base, que totes són molt de veritat, i per això estirades fan gràcia, perquè tenim una mena de catarsi en el públic, no?, que veuen la possibilitat de dir allò políticament incorrecte, que és que no el suporto, que totes les mares diuen que ho diuen en un moment, però és que en aquest cas la dona ho diu 100% convençuda de realment... O sigui, és una persona i jo en soc una altra i no ens entendrem mai. O sigui, jo ja ho veig. Tu arribes a dir, el meu fill és una mala persona i té 4 anys. I fins i tot la dic més grossa. Que no l'estima. Jo trobo que no és políticament incorrecte dir-ho, jo penso perquè penso que és finalment no ho és. Ara, per fi no ho és. I dius, l'estimo moltíssim, però... Sí, però el que passa que una cosa és que diguis jo sóc incompatible amb el caràcter del meu fill i l'altra és que diguis que el vols matar. Oh, és que ja és que arriba aquest extrem. Això ho dieu moltes mares. Nosaltres que érem bessones, jo recordo, i és una cosa que s'explica familiarment, el meu pare i el meu avi que ens anaven a ofegar a una pica i deien, i darrere la mare dient, no les ofeguis! Imagina't. Atonta-les només. I és que érem un desastre, no paràvem de plorar. Me'n recordo una vegada que la meva dona els deia, ai, quan vingui el pare, que ja sabeu que sempre us ha volgut matar. Us fotrà un bessoc al cap, els deia. És a dir, que tots aquí estem vius de miracle. Així hem crescut tots. Hi ha moltes més mares de les que ens pensem que ens sembla a mi. Hi ha molt de trauma aquí, No, jo el que penso que realment, críticament incorrecte, vull dir que per fi hem arribat a que això es pot dir, no, jo no vull ser mare, que això abans no es podia dir, era com mal vist si una dona decidia no ser mare,
perquè no em dóna la gana i perquè no tinc ganes d'establir aquest vincle, No, és perquè que no el abans era necessito. sinònim absolutament de que no em podia tenir, ni es plantejava la possibilitat de que no em però volgués. hi ha moltes monges, Sí, Però però que bueno... no fossin... A veure, a Això no la té res a perruqueria, veure, Carmina Saurí, tu que justament ets perruquera i que estàs en contacte amb molta dona i que sents moltes exclamacions de les dones. Estàs entre una cosa... el modern i el d'abans. Jo sentia el d'abans. Jo crec que la dona es preparava per casar-se i tenir fills. Per tenir fills. Clar. I ara la mare, tenies el present de la mare, que veus un altre dia, nena, la truiteta, veus, que no es cremi. Jo crec que això ens marcava una mica. Ara, a mi també em volien matar, A mi també, Jo es feia l'espardenya, No, hi ha gent que sí que s'ho mereix, Hi ha nens molt... No ho dic per tu. No, però què t'he fet? de tota manera, ara tu veus, per exemple, de la perruqueria la maternitat més a la llarga com una llosa, que la dona s'ha emancipat, la dona té ja la seva feina, i en el moment en què és mare, això pot suposar un trencament en aquesta carrera professional? O no? Jo més que pensar que és una llosa, jo penso que ara per fi és una decisió, que és el que és interessant. O sigui, no és una llosa. Jo penso que qui vulgui ser mare no és una llosa. Ser mare ha de ser meravellós. I no ser mare és meravellós. O sigui, per fi ho hem de posar en la mateixa balança. Aquesta és la realitat. Ara sí que és veritat que potser el que apreta una mica és el temps, no? És a dir, com que... Aquest és el problema, que tenim un rellotge biològic, no? Exacte, i com que accedim a les feines potser més tard, i com que tenim una adolescència molt més... una joventut molt més llarga, arriba un moment que dius... Jo tinc una amiga meva que diu, però ser mare als 50 tampoc no cal. No, Vull dir que per sort que això. tenim un rellotge biològic. Jo tinc una amiga que sembla que s'hagin de justificar... I als 40 no caldria, perdona, però ara estem parlant de la moda dels 40, però és que als 40 no caldria, perquè als 40 ja som molt grans per tenir fills. Pot passar també que tinguis una segona parella. És que, de fet, hi ha moltes realitats avui en dia. Abans la dona, com tu deies, anava cap a una sola direcció. Normalment, amb l'home que es casava ja era per sempre, però ara hi ha circumstàncies de gent que té una segona parella, una tercera, i això fa que es plantegi un embaràs. Perquè jo crec, i aquesta és la meva teoria, però penso que també hi ha una manera de tenir fills enamorat i amb una mica de... Ostres! D'inconsciència. Sí, com de passió, no? Però això és fantàstic. Això és el que jo dic, també pot passar. És el que ens ha passat a mi. Tothom aspira, no? O sigui, tenir fills enamorada, estimant... Sí, però el fet es refereix a no calculant ni si tens feina, ni si no, ni quants anys tens, no? Vull dir, una mica perquè t'ha sortit... No, perquè si ho calcules, potser no ho faries mai. A mi em va passar el que diu la Pepe. Què et va passar, tu? Aquesta passió, aquesta passió. I llavors un dia em diu, en tens 6 ja. Dic, doncs parem la passió, perquè potser serà massa. Però jo crec que també és molt important, sigui en el temps que estiguis amb la feina i amb aquesta cosa que tenim, aquest agòbio, sempre sapiguer que tens una responsabilitat sobre aquella cosa que tu has volgut. Per mi. No, clar. Aquesta sí que és grossa. No sàpigues, vagis a treballar, arribis a les 10 o a les 12, és igual. Sempre la responsabilitat, sigui que et separis o no, has de mantenir aquesta responsabilitat. El fet, doncs, justament... Sí, un cop ho has decidit, per o un cop el mi és tens. el més important l'èxit d'una mare. Hi ha altres opcions, que és, bueno, si l'estimes molt però no el pots tenir tu, a veure, algú també el pot tenir, no? No, això, vinga, va, de tot. Escolta, que això s'ha de veure justament l'obra. que no sigueu mares, doncs la pregunta contrària. Com us ha predisposat a fer aquesta obra i a cadascun d'aquests dos papers? No, a mi no m'ha canviat el... Sí, se'ns ha canviat. Creus que el fet de no tenir l'experiència de la maternitat no ha afectat en la posada en escena de... No, perquè treballem molt amb l'observació, els actors, Tampoc. amb experiències potser no directament, però properes, d'amigues, de familiars... O i potser que s'hi pot posar, no sé, des del punt de vista que s'hi pot posar una mica més de sarcasme, més distància, no? Perquè quan un viu la maternitat té un punt de sentimental, entranyable, que potser el qui, des del punt de vista públic, veu l'obra i veu aquesta acidesa, et pot sorprendre, no?
Si no ets mare, ets més... No, jo penso que no, eh? Vull dir, bueno, aquest és el meu parer amb la feina, no? Vull dir, jo puc fer d'assassina i no he pensat mai en matar ningú, no? I intentaré tenir les ganes de matar-lo o la necessitat de fer-ho, no? Que aquesta és la feina d'actor. Clar, a mi no crec que pel fet de no ser mare se'ns hi hagin posat des d'un punt de vista més distant. Jo penso que igual tenim una cosa objectiva a l'hora de treballar-ho i més lúdica, no? Més lliure, poder sí, no? Per poder dir segons coses a favor i coses en contra, no? Però no crec que ens predisposi diferent. De fet, el text és d'un home. Vull dir que no l'ha escrit ni una dona, no l'ha escrit ni una mare, l'ha escrit un noi que no és pare, tampoc. Vull dir que... Però és molt interessant que no ho sigui tampoc, perquè justament, no sé, les que aquí sou mares, quantes vegades, abans de ser mares, vam pensar què plasta aquesta persona que tot el dia està parlant dels seus fills, per activa, per passiva, què fan, que a mi m'interessa zero el que fan i el que deixen de fer, i quan ho ets, a vegades, en el moment en què algú et pregunta alguna cosa als teus fills, penses acabaré ràpid perquè no caigui en allò que jo tantes vegades no vaig criticar, però que sí que em va semblar molt pesat. La foto, la cartera, el monedero, ara que amb els mòbils, que tothom fa mira'l, no? I era gent que deia, per favor, de portar la foto al monedero. I quan te l'ensenyen has de dir, oh, que maco, que bufat. I aquest disfraç que porta de princesa, que maco. Hi ha països com, no sé, els anglesos mateixos, que abans tenen gossos i animals petitets que no nens petits. Vull dir, en canvi nosaltres venim d'un país més llatí, si tu vols, on anem amb els xurumbeles a tot arreu. Però és veritat que és una manca de respecte a vegades en un restaurant, en segons quins llocs, entendre que tothom té nens. A vegades estàs al costat d'una parella i dius, ostres, no té per què aguantar un nen plorant... Això passa. La pròxima setmana vindré amb els 6 nens, perquè els veuré. No acabarem aquí. Els deus tenir una mica criadets. Però jo trobo que també té molta relació ser mare amb el del teatre. Perquè en uns moments de la teva vida sí que has de ser molt carinyós i espiritual, però en moments has de ser un dimoni. I allò també val, T'has de quadrar. T'has de quadrar, Has de ser un mosso d'esquadra. Si no, mira com pugen. Que si no et plantes... Escolta, saps què em diuen els meus fills moltes vegades? Em diuen, oh, tan simpàtic que et troben a fora de casa. Esclar. Sí, ho diuen. Esclar, allà has de fer de mosso d'esquadra. Sí. És de Guàrdia Urbana. I no tens ganes, a vegades, I a la taula, que diuen, oi, és tan maco, tots a taula, és un horror. Aquest estira l'altre, s'estiren els cabells. Cada cop tinc més ganes de ser pare. Vosaltres esteu entrant en... Jo també, Xavi, m'estic animant d'una manera. El teatre té molt a veure amb això, perquè has de fer teatre. Hi ha una de les coses que es posa de manifest que és tan certa com la vida mateixa, de que quan vas a un parc trobes una mare que està amb la teva mateixa circumstància i sense voler comences a parlar amb ella i ja has parlat molta estona i penses, ai, no sé ni com es diu. No sé qui T'has explicat? No, perquè és això. Clar, et veus tot sovint al parc, no? I al final ja vas saludant i sembla que aquella persona... Normalment al parc hi ha les noies, eh? Sí, la mare no hi és, eh? Com les noies? La gent dels bars. La cangurs, vols dir? La cangur. La mare en el parc sí que hi és. Sí. No, la mare de la nena, vull dir. La mare de la nena normalment no hi és, De la criatura. El que segur que no hi és el pare. Bé, El pare. Però la mare sí que hi és. La mare hi és. Sí, jo penso que sí que hi veus moltes En mares. els gronxadors i tot això no gaire, eh? En el parc. Al parc, jo dic ara. Al parc de la... Jo en tenia en el parc. Esclar, la dona hi ha de ser. Per favor! Parlo malament, eh? Ja ho sé. No. diàleg per besucs. Bé, en qualsevol cas, les relacions de les dones entre elles a partir dels 40, com ens canvia això? La maternitat, com es viu la maternitat? D'una manera molt entregada o d'una altra, des de l'estat de xoc que et pot provocar en un moment donat veure que el teu fill i tu sou absolutament incompatibles. Com canvia això les relacions de parella? Perquè està clar que sí que és un punt i a part, les relacions sexuals, bé, i entrem en tot aquest món molt divertit, explicat amb molta acidesa també, a Red Pontiac, que té un perquè, aquest títol. Sí, té un perquè. És un tipus de patata vermella. No és un cotxe. No és un cotxe. Jo he dit això del Red Pontiac, que és un cotxe vermell. Sí, també. Red vol dir vermell. Però en aquest cas té un altre significat. Sí, és un tipus de patata, que n'hi ha moltes. La més comú és la Canabé, que és aquella que comprem totes al supermercat. Que és la fàcil... No, la Mona Lisa. Sí. Però la Red Pontiac és
difícil, és una patata La molt... tenim aquí, l'estan veient a darrere el Pere, ara. Darrere el Pere veiem la patata. Aquí heu de posar la patata. Sí, a darrere. No sé on te vaig. A l'altre cantó. Joan, aquí. No serviria pas per la No, mare és que del és impossible. Quan estàs mirant a través del monitor, encertar-la és dificilíssim. Doncs és un tipus de patata que és grillada, és difícil, Lletxeta. és especial, però diuen que és la més bona, no? La millor. Llavors, una mica el paral·lelisme és... És per bullir més, aquesta. La vermella és més per bullir. Serveix fregir. I el ser la millor per això us han triat a vosaltres. Exacte. I aquestes dues mares, que són especials, són extremes, són diferents, perquè són els dos extrems d'una Realitat. gran... Un sac de patates serien les... d'una majoria, no? Vull dir, són els dos extrems que en aquest moment es representen a la funció, doncs són dos patates Pontiac dins un sac de Kennebec. Ara li diré a la meva dona. Li diràs que és una Nena, Pontiac. ets una patata, Montasec. Red Pontiac ho podem veure fins... El 17 de març, que és un diumenge, al Teatre Poliorama. Molt bé. Doncs convidem a tots els nostres espectadors a anar-les a veure. Fa molta gràcia. Siguin mares o no mares, fa molta gràcia.